Els fallers de la Pobla donen la benvinguda a la nova temporada fallera amb la tradicional proclamació de les seues noves representants. El centre social és vestits de gala per rebre als presentadors de la nit i donar inici a la rebuda dels representants de la Junta Local Fallera de la Pobla. Els seus integrants ocupen l'escenari per donar inici a esta celebració que proclamarà les noves falleres majors de la Pobla. Les últimes representants en pujar són la presidenta de la Junta, Rosana Marín, i l'alcaldessa de la Pobla, Mari Carmen Contelles. Ella serà l'encarregada de proclamar les falleres majors de la localitat. A continuació és el torn de les integrants de la Cor d'Honor Infantil. Una a una van pujant a l'escenari per a ser rebudes amb un fort aplaudiment dins este nou any faller que ara estrenen i que els portarà un bon número de moments plens de festa i tradició. L'última en pujar és la nova representant dels fallerets de la localitat. Ella és Andrea i enguany veu acomplit un somni. Una vegada totes les integrants de la cort infantil situades a l'escenari, és el torn de l'alcaldessa de la Pobla. Ella dona l'enhorabona a Andrea i s'encarrega de proclamar-la com a fallera major infantil any 2011. Enhorabona per ser avui la màxima representant de les falles 2011. Jo te proclame com a alcaldessa fallera major infantil de la Pobla de Vallbona any 2011. Enhorabona. Després arriben les paraules emocionades d'Andrea, paraules d'agraïment i de ganes de viure este nou repte faller. Aquest any vaig a ser la fallera major infantil de la Pobla de Vallbona. Assumisc el càrrec amb il·lusió i ganes de deixar a les nostres josefines de la Pobla de Vallbona ben altes. Arriba el moment a continuació de rebre a les integrants de la Cor d'Honor de la fallera major de la Pobla. Les representants de les diferents comissions de la localitat són rebudes a l'escenari per donar la benvinguda a la nova fallera major de la Pobla. Marta, com a nova representant de les falles del municipi, és l'última en pujar a l'escenari. Allí és rebuda amb una ovació del públic i prompte rep les paraules que la converteixen en la nova fallera major de la Pobla. I enhorabona per ser com eres, la màxima representant en este cas i sobretot en aquests sentiments fallers que és el que es no transmetixen quan aquestes falleres van per el carrer. Res més, com a alcaldessa jo te proclame fallera major de la Pobla de Vallbona any 2011. Després, hora de les paraules de Marta Navarro. Sé que aquest any és molt important per a mi i per això intentaré estar a l'altura de les falleres que han ocupat tant d'orgull aquest càrrec faller. Per a continuar l'acte, paraules dels representants del món faller. Primer, una xicoteta intervenció de Ruperto i, a continuació, les paraules de Rosana Marín. Sé que per a tota la família és molta il·lusió que tu estiguis allà a representar, és un esforç, el somriure i l'alegria de tots. Així que enhorabona a les dues. Abans d'acomiadar la celebració, paraules també de l'alcaldessa de la Pobla, Mari Carmen Contelles. Al comencem ja, estem en octubre i ja comencem en el que és inaugura aquesta tallada de cinta oficial que és la proclamació de les nostres falleres majors de la Pobla de Vallbona. Amb aquestes paraules i amb l'himne regional es posava punt final a esta festa de proclamació de les noves falleres majors de la Pobla.